És un edifici d'última generació, amb una tecnologia. Té de tot, té càmeres de vigilància, té alarmes, té aire condicionat, fred i calor. El terra té un terra tèrmic, de manera que a l'hivern els nanos poden estar jugant per terra i tenen una sensació de confort, no? Tenim una temperatura de 20-21 graus al terra, o sigui que encara que estiguin estirats per terra no tenen la sensació de fred, no? Sí, sí. Aquí hi ha la sala de reunió dels professors, sí. Aquí hi ha la sala de direcció de la directora de l'escola Bressol. Sí, aquest és el pati general. Doncs en aquest moment ja pràcticament només falten els detalls, com bé deien ara per aquí els arquitectes. L'escola Bressol té tots els detalls haguts i per haver. És una escola que jo crec que els nens se sentiran molt a gust. Hem complert amb la promesa que vam fer amb la nostra campanya electoral. Ja tenim aquesta que s'obrirà ara al setembre i començarà, pràcticament ja està enfilada la de Calafell Park. Per tant, tot molt bé i esperant el dia 1 de setembre que entraran els professors i el 3 ja començaran a haver portes obertes. El que destacaria és que quan veus un dibuix, no?, d'un projecte, a vegades un, si no és de l'ofici, pot pensar doncs, a la realitat com serà, no? I la realitat doncs, el que fa és demostrar que aquells dibuixos que eren engrescadors, que eren diferents, doncs avui doncs, ho podem comprovar, que avui estem davant doncs, d'un edifici bastant singular i sobretot incorporant coses que són per la seguretat, en aquest cas, dels nens. No? Hem vist com, per exemple, detalls que els nens doncs, no es puguin agafar els dits doncs, amb una porta, cosa que a vegades segurament, estadísticament, s'ha pogut demostrar, per això l'exigència de fer-ho, no?, que és un dels accidents segurament doncs, més normals amb una escola Bressol. Estem molt contents perquè arribem a temps, arribem doncs, dintre del calendari, que se suposa doncs, que havia de ser així, que el mes de setembre doncs, els nens de segur ja puguin tindre aquesta escola Bressol, que sàpiga tothom que estem preparant també i s'està construint la de Calafell Park, que també donarà servei a molta població i això evitarà molts desplaçaments dels pares, a vegades dels avis, perquè a vegades els hi toca fer doncs, aquests desplaçaments als avis amb els nets, no? Doncs tot això ajuda que els ciutadans doncs, vagin tenint els serveis a prop de casa, que és el que aquest equip de govern s'ha proposat des del primer dia, de que les escoles Bressol i les escoles de primària, sobretot, estiguin en els barris, que estiguin a prop de la gent. I els instituts, doncs ja, perquè l'edat és molt diferent, ja poden estar en llocs ja, podríem dir, més separats o que han de caminar una miqueta més. Però les escoles Bressol i les escoles de primària hem d'anar aconseguint, en mica, que a cada barri doncs, tingui el seu equipament. I aquest és l'exemple que estem fent aquí a Segur, de que doncs, malgrat doncs, l'estructura urbana que té Segur, que és complicada, però tenint aquesta escola Bressol aquí tan cèntrica, doncs anirà molt bé per moltíssima gent. Contents perquè el retras que portem, és un retras que sempre estic insistint massa important i en mica, doncs, malgrat la crisi, estem fent tots els esforços doncs, perquè doncs, hi hagi aquests equipaments. Heu de saber que una escola Bressol no és obligatori per part de l'Ajuntament fer aquesta inversió, però és imprescindible. No és obligatori, però és imprescindible. Són d'aquelles contradiccions que un es troba a la vida, no? I en aquest cas doncs, hi ha subvenció per part de la Generalitat, per cada alumne, però l'Ajuntament és el que té que anar al davant, és el que té que espavilar-se en fer la inversió i tot això sempre és un mal de cap, no?, per qualsevol ajuntament. Però jo penso que estem en la bona línia i veure equipaments com el d'avui estem veient amb tant de detall i tant pensant amb els nens, sobretot ens han explicat doncs, els colors, cada aula té un color diferenciat, cosa que el nen des de molt petit, doncs això li serveix per començar a aplicar un cert ordre, no? Ja sap que té que anar en aquell color, no? I això està molt bé. Jo, per tant, felicito doncs, a l'equip tècnic que ha fet possible aquesta obra, que ja és una realitat, i com no a l'empresa, perquè era un repte que nosaltres vam insistir molt que això havia de ser dintre d'aquest temps, que havia d'estar doncs, pel curs, i doncs han complert, no? I per tant, doncs, felicitats també a l'empresa doncs, per aquest compliment i que puguem entre tots doncs, anar donant aquest servei que necessiten els ciutadans, no?